L'Associació Banyoles Comerç i Turisme demana als nens i nenes que il·lustrin el conte de la xicota del drac de Banyoles. Aquesta és la proposta que han fet de cares a aquest Sant Jordi. A partir de dilluns, els establiments repartiran les 15 làmines amb fragments del conte perquè els nens i nenes les puguin col·leccionar totes i dibuixar cada una d'elles el que els inspiren els textos. A l'oficina del Cal Moliner, a la plaça Major, es podrà consultar el llistat per saber on es troba cada una de les làmines. La idea és que els nens agafin totes les làmines, el conte està en blanc, bueno, hi ha el conte escrit, però després els nens hi han de dibuixar-hi. A cada pàgina els nens hi poden dibuixar-hi doncs, el drac, la xicota, doncs, del que hi hagi el text, els nens fan el seu conte, o sigui, fan el conte propi, cada nen tindrà el seu conte propi, per dir-ho d'una manera, val? La xicota del drac de Banyoles és una història escrita per Duaita Prats i Elisabet Saus i mostra una versió diferent sobre el drac de Banyoles. És la història doncs, d'un drac de Banyoles que el trobem quan és petit, que es troba a les loges que també són petitones, que se fan tots amics i a partir d'aquí es desenvolupa una història diferent de la que estem habituats, on el drac, tot i ser una fera, tot i ser dolent, doncs en el fons no és tan dolent, ni les persones no són tan bones, trenca una mica els estereotips que estem habituats i, per variar, doncs, és una història que acaba bé, té un final feliç. Els nens i nenes tenen temps fins al 23 d'abril, diada de Sant Jordi, per dibuixar cada una de les làmines. El dia de Sant Jordi podran portar el conte a la plaça Major, a Cal Moliner, on les impremtes Mateu i Palmada enquadernaran els treballs i les autores els signaran. Els dibuixos es podran lliurar entre les 5 i les 7 de la tarda.